Des de l'Ateneu venim aquí una altra vegada a parlar de l'aigua. Creiem que és un debat important, és un tema fonamental per la ciutat i per la ciutadania. I bé, defensarem avui aquesta moció que en principi estava previst defensar-la al ple de fa 15 dies, però al final s'ha ajornat fins ara. Com ja sap tothom, el Servei d'Aigua de Girona es va acordar en aquest ple que estava comentant abans, es va prorrogar la concessió d'aquest servei a una empresa mixta, el qual el 20% és públic, és de l'Ajuntament de Girona, Salt i Sarrià, i el 80% restant és privat, d'una empresa que es diu Girona S.A. i que té com a socis principals la Caixa, Aqualia, que és Fomento de Construccions i Contrates, i Agbar. És a dir, és una empresa majoritàriament privada, és una empresa mixta, però majoritàriament privada. Des de l'Ateneu, ja ho vàrem manifestar en el seu dia, amb una intervenció en el mateix ple, ens sembla que aquesta decisió no és la millor per la ciutat ni per la ciutadania, i crec que ara no està de més recordar una mica els motius pels quals nosaltres defensem la municipalització del servei d'aigua. Nosaltres creiem que la gestió del servei d'aigua de Girona ha de ser públic, principalment perquè, com ja s'ha comentat abans, ja s'ha parlat de drets socials aquí durant la intervenció del defensor de la ciutadania, el dret a l'aigua és un dret reconegut per les Nacions Unides, és un dret fonamental, un dret a l'accés a l'aigua i al sanejament, un dret que ha d'estar garantit a tota la ciutadania. Nosaltres creiem que la millor manera de garantir aquest dret és que aquest dret estigui en mans de les institucions públiques i no d'empreses privades. Les empreses privades tenen com a principal benefici el principal objectiu, el de generar beneficis, no el de garantir drets. En qualsevol cas, ara mateix, el dret a l'aigua, que com deia, per les Nacions Unides ha d'estar garantit, ara mateix no ho està. Tothom sap que si una persona o una família amb pocs recursos, amb una renda baixa, deixa de pagar la factura de l'aigua perquè senzillament no pot, l'aigua se li talla, és a dir, deixa de tenir accés a aquest dret. Posaré un altre exemple. El bloc d'edificis que va alliberar la plataforma Afectats per la Hipoteca el cap de setmana passat, i on viuen famílies amb mainada, ahir se'ls va tallar l'aigua. És a dir, el dret a l'aigua, novament, sense ser garantit. Nosaltres creiem això, reitero, aquest dret és millor que sigui públic perquè l'objectiu de l'empresa privada és de generar beneficis privats pels seus accionistes i no pas de garantir drets. Un altre punt important que creiem que és destacable és l'impacte ecològic d'aquest servei. Les empreses privades, torno a dir, poden no generar impactes ambientals, però el seu objectiu no és el de no generar aquests impactes. Torno a dir, és el de generar beneficis pels seus accionistes. En canvi, qui ha de garantir que no generin impactes ambientals rellevants som nosaltres, és el poble i són les seves institucions. En aquest sentit, m'agradaria recalcar, com a precedent també interessant, la moció que també va presentar l'Ateneu en el seu dia en aquest Ajuntament en contra de la privatització d'Aigües Ter Llobregat i que va ser aprovada per la majoria d'aquest ple, i en la qual nosaltres defensàvem que la privatització d'aquest servei, i es posava de manifest en el plec de condicions de la privatització, no garantia, sinó que precisament assegurava que no es compliria el cabal ecològic del riu Ter. És a dir, la privatització anava cap a uns impactes ecològics sobre el nostre riu Ter cada vegada més importants. I finalment, un altre factor que volem destacar nosaltres és el factor econòmic. Com ja he dit abans, l'interès de les empreses privades que gestionen l'aigua és el de generar els seus propis beneficis i aquests beneficis, aquestes plusvàlues que genera l'explotació del servei d'aigua, són uns recursos econòmics que deixen de ser disponibles pel servei propi. És a dir, són uns recursos, són uns diners que s'escapen del servei i que van a engruixir a les butxaques dels accionistes de l'empresa privada. És a dir, si aquests recursos econòmics no anessin cap als dividends d'aquestes empreses, es podrien millorar l'eficiència, les capacitats del propi servei.
Vaig ràpid. Juntament amb aquest factor d'aquests beneficis que escapen del propi circuit del servei d'aigua, si el servei d'aigua és públic, el control sobre els costos del servei, sobre el personal, sobre els manteniments, sobre les inversions que s'han de generar, és més efectiu, i això és evident, no? Llavors, dit això, en l'últim ple es va parlar també de la importància o de la no importància, dels motius pels quals els grups municipals donaven suport a la pròrroga o no. Només 5 regidors d'aquest ple van votar en contra, és important dir-ho, però molt pocs grups, alguns sí que ho van fer, però no tots, es van posicionar sobre quin era el model de futur que volen pel servei d'aigua de Girona. I aquí és el que venim nosaltres a plantejar una mica avui. És a dir, ara mateix tenim un servei prorrogat a aquesta empresa, Aigües de Girona, 80% privat. Important que es reconegués en el seu dia que aquesta pròrroga venia bàsicament per motius econòmics, per un deute de 7,5 milions d'euros. Però el que demanem nosaltres avui és que els diferents grups es comprometin, agafin el compromís de posicionar-se sobre el seu model d'aquest servei. És a dir, si el model que tenen aquests grups és que el servei d'aigua sigui municipal o si en canvi pensin que no passa res perquè no ho sigui. Evidentment, nosaltres defensem la municipalització, en la moció demanem als grups que es posicionen a favor de la municipalització. I també, lligat en aquest primer compromís que demanem als grups, hi afegim una clàusula, podríem dir, perquè si s'accepta que el servei ha de ser municipal, és a dir, transcorreguts els 8 anys de pròrroga o, si pot ser abans, es municipalitzés el servei, que el pla de municipalització del servei d'aigua fos elaborat de manera pública, de manera transparent i de manera participativa. Aquest és un dels aspectes que trobem més a faltar en el procés pel qual es va decidir la pròrroga. És a dir, les condicions de la pròrroga, nosaltres ja ho vàrem manifestar també el seu dia, no varen ser publicitades de manera suficient, segons entenem nosaltres, i no es varen fer de manera participativa en cap moment. Llavors els demanem això, que es posicionin clarament. Moltes gràcies. Moltes gràcies.